Soc Joan Antoni Utxer Soto. Vaig néixer a Gràcia. En 1935, el que vol dir que en aquest moment tinc 77 anys. I tota la meva vida l'he dedicada a la cultura i les tradicions de Catalunya. Amb el temps vaig aprendre música. Vaig agafar l'instrument de l'acordeó que tot seguit el vaig anar adaptant al grup que jo vaig formar amb el ball de bastons. I això m'ha ajudat a col·locar-me dintre d'una especialitat que no sempre és reconeguda, però que sí és abundant en aquesta terra. Formant una colla de nois i noies, sempre de cara a fer un espectacle per al públic. L'Ajuntament ha preparat un edifici que és la Violeta, on totes les colles de cultura de Gràcia es concentraran. Del que són els castellers, els geganters, els capgrossos, els tabalers, i toquen els tambors, que són els que acompanyen els diables. Jo crec que és un encert el que puguem agafar aquestes colles diverses i conglomerar-les en un mateix edifici, de forma que puguem fer les nostres activitats contínuament arrelades amb el recolzament de l'Ajuntament i puguem gaudir d'allò que més ens agrada. I espero i desitjo que així sigui. Thank you.